Ens han citat avui a les 11 del matí a la plaça de la Vila. I ens van dir, aneu còmodes, diem, però còmodes com? Com per anar al bosc. Dèiem, per anar al bosc, què fer? Atenció, atenció. Per cantar Made Be haureu de sentir l'aventura en primera persona al Parc del Vilar Rural. Ens han anunciat que havíem de venir al Parc Sant Hilari Ventura i així ens posàvem en situació, a sentir-nos èlfies o elfes. Fa por, això? No té mides? Us explicaré una mica el funcionament per realitzar l'activitat. El Made Be és una cançó d'Enya que forma part de la banda sonora del Senyor dels Anells i que deixa anar molta i molta energia. Jo tinc vèrtic, però ho veig molt bé per ara, Jo crec que els que tenien vèrtics són els que més han patit, Per què no ens hem anat a fer això? Ja vinc a salvar-te! Jo preferiria fer un altre tipus de cançons. Semblava que ens havia d'aparèixer per darrere en Gandalf o qualsevol d'aquests del món del Senyor dels Anells. Hem fet un petit assaig aquí al mig del bosc i crec que ens ha anat bé per sentir-nos més amb la natura i sentir-nos més en el paper que és aquesta cançó. Té una part amb Elfi. Jo crec que ja ens en sortirem a l'hora de cantar-la i interpretar-la molt bé. Vols que et digui alguna cosa amb èlfic? Però serà èlfic d'Arbúcies, Et diré Oh Happy Day. Balin Quantarie.